començarà el Santi, després jo i per últim el Jordi. Bon dia, primer de tot, agrair la presència de les companyes que han vingut amb aquesta hora del matí aquí a donar suport, així com les que hi van donar suport venint a la roda de premsa de les escoles a la plaça de les Cols. I també agrair-vos a vosaltres per ser aquí i per vindre a la roda de premsa que hem convocat. Dir-vos que des de l'esquerra independentista, els col·lectius anticapitalistes, tota la gent que ens dona suport, així com la Laia, el Jordi Martí i jo mateix, no podem creure en una justícia que és capaç d'idear muntatges judicials i policials totalment polítics, en cap cas legals, totalment polítics, com el que s'ha muntat en aquest cas cap a nosaltres i cap a les dues altres persones que també estan aquí. Dir-vos que pensem i opinem i creiem que és un muntatge perquè a cap de les tres ni a cap dels cinc aquell dia se'ns va identificar, ni se'ns va parar, ni se'ns va aturar, ni se'ns va donar el nostre DNI i en canvi apareixem en l'expedient les cinc persones i les cinc són persones implicades en els moviments socials de la ciutat, per tant creiem que han tirat de fitxes policials per tal d'idear un muntatge al voltant d'una idea, que és que nosaltres som suposadament els cabecilles d'una munió de gent que aquell dia lliurement va decidir fer vaga. Creiem que això no té ni cap ni peu, que nosaltres vam organitzar la vaga, ni nosaltres vam convocar la vaga, que la van convocar a diversos sindicats i la resposta va ser massiva d'un munt de gent. Per tant, entenem que això forma part de l'estratègia repressora de l'estat espanyol per tal de criminalitzar aquelles que lluitem, aquelles que lluiten. És per això que davant d'aquesta situació i davant d'un procés judicial que considerem un muntatge, hem decidit, conjuntament amb els nostres col·lectius i nosaltres tres, dues coses. La primera, no compareixer avui davant del jutge, per tant, no entrarem als jutjats, no compareixerem. I la segona, quan ens obliguin a compareixer, no declararem, perquè creiem que a l'expedient aquest és una falsedat tot i que declarar seria fomentar encara més i entrar en el joc aquest de la criminalització dels moviments socials i polítics com darrerament, per exemple, estem veient amb els TDRs. Bé, doncs, tal com ha explicat el Santi, és una decisió política. Nosaltres tenim el dret a no col·laborar amb una justícia que considerem que no té res ni de cega ni d'imparcial, sinó que té un caràcter clarament de classe patriarcal i al servei, en aquest cas, de l'estat espanyol. Ara mateix estem veient d'una manera clara i inequívoca que l'estat espanyol està adoptant formes totalment dictatorials, amb una onada repressiva que al final sembla un gran iceberg, la punta visible del qual doncs, són aquests polítics que estan empresonats ara mateix o bé que han estat forçats a marxar a l'exili, que estem parlant de l'autoritat del govern català, però després hi ha doncs, una gran part de persones que estem encausades i que potser és una repressió que passa més desapercebuda, però que afecta a més d'un miler de persones en total, que estem parlant d'alcaldes, alcaldesses, de regidors, regidores, però també de veïns i veïnes de moltes ciutats, de bombers, de docents, etcètera, etcètera, que han participat doncs, de l'1 d'octubre, del 3 d'octubre, del 8 de novembre, i segurament aquesta onada repressiva tindrà continuïtat amb les darreres mobilitzacions que vam veure aquestes setmanes passades, i que té un únic objectiu, que és criminalitzar la protesta, criminalitzar la lluita i, d'altra banda, generar por. Generar por per tal que la gent doncs, no surti a protestar davant del que estem veient, que és una autèntica barbaritat, i per tant, doncs, davant l'intent de la gent de no normalitzar la barbàrie, que és sortir al carrer i protestar davant del que està fent aquest estat espanyol absolutament dictatorial, doncs el que s'intenta és propagar la por de ser encausat, de ser represaliat amb muntatges policials, com explicava el Santi. Ahir, precisament, explicàvem que a Tarragona s'està engegant una plataforma que vol ser una resposta unitària i conjunta al que pensem que té un origen conjunt, comú, que és aquest estat espanyol clarament repressor. Nosaltres, tres i les dues companyes que han entrat i que tampoc declararan, ens aixopluguem en aquest paraigües. Entenem que totes les persones que estem represaliades doncs, ho estem per culpa d'aquest estat espanyol que manipula i que orquestra muntatges policials i per tant doncs, ens sembla importantíssim que a partir d'ara tota persona que sigui citada
convidada a aixoplugar-se en aquest paraigua, doncs, perquè necessitem donar una resposta comuna al que té un origen comú. I per últim, no ens cansarem de repetir-ho, tant de bo la Fiscalia Espanyola posés la meitat d'esforços que posa en perseguir l'independentisme o en perseguir la lluita social, en perseguir la corrupció. La CUP, precisament, tenim moltes causes obertes impulsades per nosaltres per tal de perseguir la corrupció. Moltes d'aquestes causes han estat tirades enrere per la Fiscalia per considerar que no hi havia indicis suficients, mentre que tenim aquesta causa del 3 d'octubre que no s'aguanta per enlloc. Tothom de Tarragona que va participar en aquella vaga sap que no hi va haver violència de cap manera i per imputar-nos delictes de desordres públics hi ha d'haver, entre altres coses, violència, i aquell dia la gent es va manifestar i punt, massivament, i tant de bo continuem fer-ho de la mateixa manera que vam fer-ho el 3 d'octubre. I, en canvi, doncs, el que veiem és això, no? Una fiscalia que tira enrere causes de corrupció o que aquelles que ha tirat endavant les té totalment parades perquè té tots els esforços posats en perseguir l'independentisme i en perseguir doncs, la gent que lluita. No, però és que no està i si avui estem aquí bàsicament és perquè, ja ho hem dit unes quantes vegades, això forma part d'un muntatge polític organitzat per l'Estat espanyol i utilitzant tots de les formes que té de repressió. Les formes que té de repressió no tenen per què estar basades en la veritat. De fet, llegir allò que inclou aquestes acusacions mostra clarament que la invenció de mentides és una de les formes normals de funcionament. Una invenció de mentides que, a més, deriva, en alguns casos, de funcionaris públics, amb la qual cosa, evidentment, encara és més greu. Avui estem assistint aquí al davant del Palau de Justícia a un desplegament policial que forma part exactament del mateix que estem veient. Què és allò que estem veient? Doncs la desaparició dels drets democràtics dintre de l'Estat espanyol, no només dintre Catalunya, sinó dintre de l'Estat espanyol, la desaparició del dret de vot quan aquest vot no és controlat, la desaparició del dret de vaga, perquè això que estem fent avui és precisament una protesta per tal de defensar el dret de vaga, és un dret democràtic, un dret que les societats que no el tenen, doncs tenen una qualificació que és dictadura pura i dura, i això que estem veient aquí és directament això. Nosaltres vam participar en una vaga general, com han fet amb totes les que hi ha hagut fins al dia d'avui en aquesta ciutat, precisament perquè aquest és un dret democràtic. I dintre d'aquesta vaga general, d'aquesta en concret, no hi va haver cap acte de violència protagonitzat ni per Naltos ni per la puta majoria de la gent que va participar. De fet, si us mireu les informacions d'aquell dia, veureu que unes 25.000 persones van participar públicament dintre de les diverses concentracions, manifestacions i piquets que hi va haver. I ens acusen de ser els caps de tot això, la qual cosa és completament estúpida, manipuladora, i però té una intenció evidentment política. No és que ens tinguin mania, el que volen fer és crear por per tal que la resta de la gent no hi surti. I per això no estem d'entros aquí, perquè haguéssim pogut agafar a qualsevol de les 25.000 persones. Tenen formes d'identificar-los a tots, als 25.000. Però per què no han dit que els 25.000 vinguin aquí? Doncs evidentment perquè se'ls desmuntaria la fal·làcia i la mentida que estan creant. És a dir, nosaltres vam participar igual que la resta de 25.000 persones dintre d'una vaga general, perquè hi tenim dret, perquè això teòricament és una democràcia i perquè evidentment hi continuem participant cada una de les vegades que hi hagi una convocatòria de vaga que sigui com aquella en contra de la repressió de l'Estat, que és allò que vam viure aquí a Tarragona. La violència la va exercir una gent ben concreta que totes i tots sabeu qui són i cap d'aquests farà cap mai aquí per tal de ser jutjat. La violència va ser exercida el dia 1 d'octubre, va haver desenes de persones ferides, amb ferides que fins i tot estan prohibides pel Parlament de Catalunya, i sabeu perfectament que cap d'aquests anirà al Palau de Justícia per tal de respondre de la seva violència. Nosaltres no hem utilitzat la violència contra ningú i per tant no tenim culpa de res. El que estem veient avui aquí, que és aquest primer desplegament a Tarragona de l'Operació Minerva, concretament a la seva part toga, consisteix en això, uns senyors amb metralladores aquí al davant, davant d'una gent que venim, com sempre, amb les mans buides, senzillament a parlar, que és allò que acostumem a fer sovint. Però dintre d'un estat dictatorial, parlar està prohibit. I seria hora que comencéssim a veure que allà on anem no és allà on estàvem. Anem a un lloc on les llibertats civils, democràtiques i socials estaran i estan i en bona part prohibides. Per tant, l'única cosa que ens queda és plantar cara, cridar a la desobediència civil davant de qualsevol dels seus atacs contra aquestes llibertats i tenir clar que allò que estem fent és absolutament democràtic.
Teniu preguntes? Però sí, l'estratègia conjunta sobretot és la de no contribuir a donar credibilitat al que considerem que és clarament un muntatge policial i judicial. Per tant, doncs, en aquest cas, doncs, ells s'estalviaran el que és el pas de cerca i captura. Nosaltres enteníem que és necessari fins i tot no compareixer amb el nostre dret de no col·laborar amb la justícia espanyola, no és per el que hem estat explicant, que no és imparcial ni és cega i perquè estem davant d'un muntatge, i quan ens portin davant del jutge, tindrem la defensa. Ells declararan el seu advocat? Contestaran les preguntes de l'advocat? No, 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 no declararan. A ningú, a cap part. Però un dubte, a la segona citació sí que hi anireu voluntàriament? No. Tampoc? No. Sí. Esperareu a la detenció si es produeix? Sí. Però pot ser que no hi hagi segona citació. Igual ja vam anar a dos. Ara esperarem a veure què és el que decideix el jutge, si citar-nos una segona vegada o si en cerca i captura. En qualsevol cas, nosaltres no compareixerem voluntàriament davant del jutjat, atenent en aquesta estratègia política per tal de denunciar la parcialitat de la justícia espanyola. Les altres dues persones són les presentem, perquè l'altra vegada sí que es van identificar. A veure, ells són membres del teixit organitzat de la ciutat, són persones que participen en diferents, en múltiples, són activistes... Però ens també són a vegades els carnavalistes i sindicalistes, que són moltes coses a l'hora. Però com que hi havia diversos sindicats que van convocar a la vaga, un d'ells apareix com a representant d'algun d'aquests sindicats? També. No estan creats com a representants de sindicats? No, avui no estan... No? No. Tot i que també hi apareixen, sí. Un d'ells, el José, sí. Avui no estan en qualitat de... Segons els convocants. No, perquè els... Són algunes coses concretes. Els convocants estan com a otros. Ah, sí? Sí. Com a? Quin dia venen els otros? No estan denunciats. Otros. I els otros no estan denunciats, per tant no els cridaran a declarar. Otros, bàsicament, els que van agafar tots els noms que van poder, que tenien en algun lloc, i com que aquests van signar la convocatòria de la vaga, avui vindríem com a persones a títol individual, per exemple, no? Sense representants, ni de joves, ni de... Sí, igual que nosaltres tres també estàvem citats avui, en qualitat, no estàvem citats en qualitat de regidors. Ni de regidors, i ell com a persona també... Com a persona, a nivell individual, entenc, no? Sí, tots nosaltres, el que passa és que és clar que no, com explicava el Jordi, que no han... no és tan casualitat, no?, que necessitin a nosaltres. Tenim molta vista. Ells han decidit entrar perquè per estalviar-se el que em ve, és molt la recerca i la captura, sí, suposo, i aquest neguit o aquest... Sí. Per què, què? Per estalviar-se el neguit. Vale. Hi ha algun altre dia ja més previst de noves declaracions o de moment no? Ja les presentarem. Sí, les de l'1 d'octubre, sí. Però són d'aquí... Són al maig. Són pels actes del dia 3 a la tarda. De fet, surt al matí, no surt a la tarda. Està especificat? I per les cremes de... No. Sí, però tampoc no se'ns ubica. No, exactament, és el que posa. D'estar a l'Imperial Tàrrec. De desordres públics. Sí, estava imperial tàrrec. I llavors en l'escrit públic especifica que és el dia al matí, no a la tarda. Sí, a les 8 del matí. No és que especifiqui, és que no parla de la tarda. Ah, vale. La tarda no surt. La van i al matí. Però això ve de Mossos. Ostres. A veure, Mossos estan obligats a donar partes, no? O sigui, fan uns partes i els partes que hi ha són molt poc substancials. Llavors Fiscalia que actua d'ofici agafant allò. Fiscalia no t'ho ha arreglat. Podria haver agafat allò i haver dit, mira, aquí no hi ha indicis de res, per tant no podem tirar del fil, però no fa això. El que fa és dir, ah, mira. I l'acusació és delicte de desordre públic? Exacte. Hi ha alguna pena, petició o encara no? No, de moment això és una compareixença per tal de... Molt previ, no? ...que feguin preguntes al voltant de l'acusació que hi ha i ja està. Mossos ho van fer al març, crec que ho van fer. El 5 de març. Nosaltres també estàvem cegats avui. I evidentment el nostre advocat demana l'arxiu de la causa.
és el mateix per tots, no? Això ho vau dir, el càncer. Sí, optimitzar recursos. Per optimitzar recursos. Vau fer el crowdfunding aquell al final? Vau dir... Ah, no, no era això, sembla, era una altra cosa. Sí, d'acord. Lo d'ahir, de fet. Encara està pendent. Bueno, ja ens